Bienvenidos a Frankfurt el Surtidor. Aquí encontrarás los mejores bocatas y hamburguesas de la ciudad, porque aquí hay rock and roll. Nova línia gourmet al Mechado o al New York, els entrepans amb pa de brioche. I si quieres flipar, patates paparruqui, que són les mies. Amb pulled pork, ceba cruixent, gouda i cheddar. Dentro del local, en la terrassa, i si no te apetece ni moverte, te lo llevamos a casa. Feu la vostra comanda a la web o a l'app. Aquí hay rock and roll. El Surtidor us ofereix els esports. Com anem? Benvinguts a l'Al Dia Esports, divendres de prèvies del cap de setmana d'hoquei, de bàsquet, però evidentment, sobretot de prèvia de derbi a primera catalana, perquè Club de Futbol Vilanova i Unió Esportiva Sitges, Sitges i Vilanova, s'enfronten demà. Jordi, què tal, com anem? Molt bé, amb ganes ja del partit aquest de demà a l'Aiguadols. Era hiperesperat el de la primera volta i evidentment no ho és menys aquest segon, on el Vilanova visitarà el Sitges, on el Sitges, que ve d'encaixar una derrota al camp del Sarrià, rebrà el líder de després de més de 24 anys de l'últim cop que en partit oficial era una regional preferent, els vilanovins visitarien Aiguadols en una temporada on, després ho tornarem a recordar, el Vilanova acabaria pujant de categoria amb Josep Alonso i el Sitges, en canvi, acabaria perdent aquella regional preferent. Són només dades i és prehistòria, gairebé, sobretot quan veiem les imatges, que avui sí, recuperarem imatges d'aquell últim derbi jugat a Aiguadols. A Sitges semblarà que tot és molt més lluny del que en realitat és, però clar, és que sobretot el tema audiovisual vola ara mateix. Sí, sí, fa 24 anys que es va jugar, 24-25, i sembla que quan veus les imatges sigui de principi dels 80. Tot això en una prèvia que hi posem ja horaris i partits, perquè a part d'aquest Sitges-Vilanova, es juga un partit entre segon i tercer classificat, o entre tercer, que és el Sant Ildefons, i el segon, que és l'Atlètic Sant Just. El partit aquest que comentem es jugarà a la mateixa hora que l'Unió Esportiva Sitges Club de Futbol Vilanova, és a dir, demà, aquest dissabte, a 6:15, en una jornada on, a més, completem l'Escó Sarrià, el Morell Gornal, l'Atlètic Vilafranca Prat B i el Canonge Sant Feliuenc. Tots aquests partits demà, a més, el diumenge al migdia, des del Fortpienc, Parc Callà. El Parc, recordem que ve de fer perdre-li punts tant al Club de Futbol Vilanova com a l'Atlètic Sant Just. Per tant, els dos primers classificats rep el Callà i el Tortosa Ebre rebrà el Martorell. Evidentment, hi ha molts partits que són bons, però evidentment també per nosaltres n'hi ha un que sobresurt per sobre de la resta, que és aquest partidàs, aquest derbi entre Unió Esportiva Sitges, Toni Salido a la banqueta, Jordi Martínez a la presidència i Club de Futbol Vilanova, Xavi Vilagut a la banqueta, Xavier Lafit com a president del Club de Futbol Vilanova. Tots dos equips amb projectes especials, el Sitges mirant de consolidar la categoria que va aconseguir l'any passat i el Club de Futbol Vilanova sense amagar-se, que el que vol aquest any és pujar. De moment van pel camí de complir objectius tots dos. De moment els dos estan fent una temporada espectacular pels objectius que s'havien marcat uns i altres, els sitgetans, perquè malgrat que estan amb una dinàmica més complicada en aquesta segona volta, estan tranquils a la zona mitja de la taula, i els vilanovins perquè són líders. Per tant, aquest derbi el poden agafar amb la tranquil·litat que ningú s'hi juga a la vida. En principi, sense Martí Mañé, aquí segueixen fent proves, després d'uns problemes, ha acabat el partit del Parc, va perdre el coneixement, i en principi també amb Marc Martínez, perquè els hauria de tenir gairebé tots disponibles. Toni Salido a l'altra banda, Xavi Vilagut recupera Roger Penya i evidentment també seguirà comptant amb Billy El Bakkali, el gran jugador, el gran referent. El dubte, Mati, que l'últim partit no va poder jugar i que per tant serà dubte fins última hora. Evidentment, salutacions. Va haver dinada directives, hi ha hagut dinada directives aquesta setmana, sobretot molt bon ambient. Aquí Jordi Martínez li diu: jo guanyo el partit i vosaltres pugeu, m'ho signes o no? Li deia Jordi Martínez,
president dels Sitges, a Xavier Lafitte, president del Vilanova. I compte, perquè si tu, a quatre futboleros, n'hi havia algun més allà, eh? Però si a quatre futboleros els dones una pilota, què passa? Doncs passa el que és irremeiable que passi. I a més, en aquest cas, amb qualitat, eh, tots dos? Tots molta qualitat, tots dos i tots quatre, sí, perquè sí, els entrenadors sí, també la toquen. Bueno, tots són exjugadors de futbol, alguns més recents, però fixa't els tocs que fa Lafitte i els tocs que fa Xavi Martínez, que, Jordi Martínez, que en aquest cas, el Xavi és el fill, estan... Espera, ho he dit malament tota l'estona. No passa res. Que estan tota l'estona, com dèiem, per sobre dels amarrateguis, que són els entrenadors, que van fer quatre passes i prou. Ara, això sí, després els va tocar mullar-se els dos tècnics sobre com arriben els seus i el rival ja dissabte de derbi. Bé, tranquil·litat relativa, no? Perquè al final sabem que els nostres perseguidors també apreten i nosaltres el que volem és, doncs, bueno, intentar mantenir aquest marge que tenim ara mateix, que ens dona certa tranquil·litat per afrontar les setmanes amb tranquil·litat i poder treballar bé. Bé, crec que en aquest sentit tots dos necessitem els punts iguals, uns per unes coses i altres pels altres, i bé, nosaltres vendrem aquí sobretot amb la intenció de guanyar el partit. Vilanova líder, siendo derbi, después de tantos años sin tener un partido como esto en Aiguador, ¿no? En la primera vuelta sí que fue un partido chulo, con mucho ambiente y estuvo la verdad que muy bien, y es lo que buscamos esta semana, ¿no? Tener un buen ambiente, un buen partido e intentar de hacernos fuertes en casa y sumar tres puntos que creo que serían buenísimos para nosotros después de perder en campo de Sarrià. Portem 11 partits sense conèixer la derrota i en aquest sentit, doncs, l'afrontem amb la seguretat, doncs, que estem fent les coses bé. Evidentment venim aquí amb un escenari molt complicat on ells són molt forts aquí a casa, amb un terreny de joc de més reduïdes dimensions del que ens trobem habitualment, i per tant ens haurem d'adaptar i haurem de ser molt competitius aquí, perquè si no, doncs, costarà treure els tres punts. Sí, influeix. La nostra manera de fer, doncs, ens agrada, doncs, tenir la pilota i ser un equip que domini els partits, i jo crec que amb aquestes dimensions, doncs, el joc queda una mica condicionat, perquè al final has de medir una mica el risc-benefici, no?, de poder sortir des de darrere com ho fas habitualment, però bueno, crec que influeix, però ho intentarem minimitzar. Sí, yo creo que sí. Yo creo que el Vilanova con espacios puede ser muy peligroso. Allí planteamos un partido donde teníamos que ser muy sólidos defensivamente, cerrar líneas, sobre todo cerrar muy bien por dentro. Y esta vez pues prepararemos un partido, creo que diferente al de allí, está claro. Es un equipo con una identidad muy marcada, un equipo que té molta qualitat al davant, crec que té jugadors diferencials, com ja ho estan demostrant aquesta temporada. És un bloc que, a més, ja ve treballant l'any passat junt, és un equip molt conjuntat. Bé, jo crec que el Sitges és un equip molt poderós, i més aquí al Municipal. Vilanova és el líder de la categoria. Y viene de muchas jornadas sin perder, lo están haciendo muy bien, tienen jugadores determinantes como Billy, que creo que está por encima del resto, y por lo cual el Vilanova es el rival ahora mismo más peligroso que hay en la liga. Pero que esta liga, como es tan chula, tan igualada, tan decidida, cualquiera tiene un susto. Tú tienes un mal día y Vilanova puede tener un susto aquí, y es lo que vamos a intentar de conseguir. D'alguna manera és el jugador franquícia, un jugador que està destacant molt, i evidentment que ells prepararan el partit per intentar minimitzar les seves capacitats, no? Però està clar que nosaltres no només tenim el Billy, nosaltres som un molt bon equip, i per tant, doncs, tenim molts registres i els hi podem fer mal també per moltes altres bandes. José le está a un nivel espectacular, la verdad que disfruto muy, bueno, disfruto de él y de toda la plantilla, ¿no? Pero él me hace gracia porque el año pasado le costó arrancar y la verdad que este año está como un avión, ¿no? Disfruto de él, de los entrenos, disfruto de los goles que mete en los entrenos, disfruto de los goles como el de esta semana, que mete otro golazo, y nada, simplemente agradecido, ¿no?, por el trabajo y de verlo feliz, que es lo más importante, de ver a un jugador feliz, y así está José Le. Sí, ja tenim algunes experiències de derbis comarcals i evidentment que els moments de forma aquí, doncs, queden una mica diluïts, no?, perquè tothom aquest plus afegit
que sempre suposen aquest tipus de partits, doncs es dona per fet, i per tant jo crec que serà molt important doncs saber gestionar emocionalment totes aquestes emocions, un camp que estarà ple, i bé, en aquest sentit crec que serà un aspecte molt important de cara a poder treure els tres punts. Bueno, yo he tenido la suerte como jugador de estar en esta comarca, ¿no? Que ya sabéis que los derbis son especiales, da igual, no hay clasificaciones, siempre son difíciles. El año pasado me acuerdo que nosotros teníamos un gran equipo que acabamos ascendiendo y fuimos al campo de la Peña y lo pasamos francamente mal. Lo sacamos a última hora. He tenido derbis con Cubellas, con Rivas, con... Bueno, al final son partidos súper complicados donde aquí nadie te regala nada, independientemente de donde estés clasificado. Por eso sé que son partidos que al final hay que frenar más los estados de ánimo que no alimentarlos, ¿no? Sé que mi equipo va a competir, sé que mi equipo lo va a dar todo el sábado y intentaremos de hacer un buen fútbol y a partir de aquí que gane el mejor. Espero que haya muy buen ambiente, espero que ver la grada llena, porque al final el partido te lo tiene que dar, ¿no? El ambiente comarcal, que de ver un Sitges Vilanova, creo que eso te lo tiene que dar. Sabemos la dificultad que tiene Aiguadols a la hora de aparcar, entonces solamente recomiendo que vengan un poquito pronto y que coman aquí en el bar de Fabi, que se come muy bien. Toni Salido, que no desaprofita la més mínima per enviar-nos a la gent ben recomanats al municipal d'Aiguadols. Ja et dic, molt bon rotllo entre els entrenadors, entre els presidents, entre els clubs. És un derbi. Evidentment, una vegada arrenqui el partit, i ens ho demostraven ahir els capitans també, Geri i Codina, no tindran amics enlloc. Segurament hi haurà polèmica i tindrà de tot. Però com a mínim en la prèvia, molt bé, no? Sí, molt bé, hi havia molt bon rotllo, moltes ganes de disputar-li, molt respecte amb els dos equips, i això és el més important, i tant de bo demà, amb aquesta entrada tan barata que ha fet la Unió Esportiva Sitges, a 5 euros, vagi qui vagi a veure el partit, sigui soci o no soci de la Unió Esportiva Sitges, doncs puguem veure un camp que estigui a rebentar. A partir d'un quart de 5 portes obertes, i el Club de Futbol Vilanova també, de la seva banda, que ha preparat una llançadora, autobusos, perquè vagin del municipal dels alumnes obrers fins a Aiguadols, per anar deixant la gent, i així no t'has ni de preocupar d'aparcar, que és un dels grans maldecaps, com deia ara mateix Salido. Tot això quan reeditarem un partit que des del 1999, des de l'octubre, era la sisena jornada, acabava de començar, el Vilanova tenia un equipàs, el Sitges venia una miqueta més de tapat, al final les coses acabarien deixant tothom a lloc. Recordem que en la primera volta vam recordar el partit jugat a Vilanova, que aleshores era la segona volta i que havia guanyat el Vilanova per 4-0, però a Aiguadols les coses anirien bastant més ajustades. Diuen les cròniques d'aleshores que més de 1.200 espectadors en un municipal d'Aiguadols amb un ambientàs, i que gràcies a l'arxiu de Canal Blau i sobretot al tresor que té i a com cuida les coses l'exdirector d'aquesta casa, el Jordi Martí Busquet, hem pogut recuperar. Vols que hi suquem, pa? Va. Una altra vegada amb Jordi Martí Busquet, amb Gerard Muñoz, el company ara al primer puntcat, i amb Toni Fuentes a peu de camp. Tot això va donar de si aquell derbi que, i no us faig spoiler, va guanyar el Club de Futbol Vilanova 1-2 a Aiguadols. Recordem-ho, va, que és arxiu, és història. Per viure a hores d'ara com està l'ambient a l'entrada del camp d'Aiguadols. En aquests moments s'ha incrementat el nombre d'aficionats que es troben a la taquilla per entrar al municipal d'Aiguadols a Sitges, i podríem dir que aproximadament ronda les poc més de 100 persones. Ens aproparem al costat d'una colla que estan fent una mica de festa. Aquest és l'ambient que respira en aquests moments a l'entrada de l'estadi municipal d'Aiguadols. Ha tallat Luismi, buscant un company a la zona de mitjos. Allà ha arribat Forró. Forró fa la centrada sobre el dintre de l'àrea. Talla molt bé Marc Alvareda, que juga amb Arjona. Arjona buscant Marc en la paret. Talla però Guillem. Guillem amb Forró. Forró toca amb la cama dreta buscant la posició d'Enrique. Enrique combina amb Marc Riba. Riba té l'obertura de Marian. Prefereix ell sol xutar porteria. I el gol, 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 gol,
marcat el Sitges, se l'han passat Llorente. I de quina manera? I de quina manera? Se l'han passat Llorente, un xut llunyà, que Llorente se l'ha menjat amb patates. Llorente, que se li ha quedat una cara de pomes agres, la pilota ha acabat entrant plorant, però ha acabat entrant. Marca el Sitges, minut 33 de la primera part, Sitges 1, Vilanova 0. A la salam passada, de quina manera Llorente, la pilota l'ha fet un estrany, no ha pogut blocar i ha vist com plorant, la pilota arribava al fons de la seva xarxa. Aquesta és la repetició de jugada. La puntada de mà arriba, Llorente, que no controla, veu la pilota com toca el pal i plorant, s'ha quedat aquí mig morta i ha entrat finalment a l'interior de la porteria de Llorente. Al descans, Josep Alonso els hi deu haver llegit la cartilla amb els seus jugadors, perquè l'hem vist molt enfadat. Atenció a aquesta pilota que es pot emportar Luis. Luis té camp per córrer. Se'n va Carles Martínez. Luis, mira que fa el llançament. Atura Baltasa, li escapa David Martín. Pot marcar. Gol. El gol de David Martín, però la polèmica està servida. En quina pilota ho ha fet? L'àrbitre, que ni ho dubta, ja dues pilotes al damunt del terreny de joc. Una pilota que han tirat des de la part exterior del terreny de joc. L'àrbitre, que no vol entrar raons. Buscarem la repetició. Suposem que era la bona i l'àrbitre, òbviament... La pilota era la bona. La pilota era la bona i, òbviament, que el que no vol l'àrbitre és ara donar peu a que hi hagi mals entesos. David Martín, l'home que ha sucat. Aquí tenen la jugada de Luismi. El primer llançament de Luismi, se li escapa la pilota a Baltà, que no pot blocar. Aquí surt l'altra pilota que entra al terreny de joc. Poden veure claríssimament com el jugador vilanoví se n'aprofita de la pilota, perquè la pilota torna, la que havien llançat des del públic, torna al terreny de joc. I David Martín, que no perdona, i aconsegueix empatar el partit. Això passa al minut 3 de la represa. Ara comença un altre partit, les coses estan igualades. I aquest sí que és d'aquells gols que fan mal, d'aquells gols que s'anomenen psicològics, perquè ara, òbviament, l'equip que està crescut és el que l'ha aconseguit. Un Llorente que necessita agafar confiança ara per poder estar tranquil aquesta segona meitat, perquè suposem que ara l'únic que deu passar pel seu cap és el gol. El gol que ha encaixat. Atenció, la pilota s'emporta David Martín. La deixa per Luis, que ha quedat estès a terra David Martín. La pilota per Mica Arjona. Llançament d'Arjona. Gol! El segon del Vilanova, Mica Arjona. La jugada a l'inici de David Martín. I Mica Arjona, que se'n va cap al sector on ja la grada jove, on ja la penya del bombo, a rebre la felicitació d'aquests seguidors vilanovins. Mica Arjona, que ha creuat bé davant de la sortida de Baltà, aquí tenen la repetició de la jugada, la pilota de Luis Mini deixa perfectament amb Mica Arjona, que creua davant de la sortida de Baltà, i a la seva esquerra, malgrat l'estirada, introdueix fregant el pal esquerre de la seva porteria, la pilota al fons de la xarxa. Segon del Vilanova, s'adelanta ja l'equip vilanovins, 1-2, guanya aigua dolç el Vilanova, la Unió Esportiva Sitges. Alonso, que no calla, vol que els seus homes mantinguin la intensitat. Rep Requero. Requero té Arjona, que ha trencat bé la defensa en línia del Sitges. Arjona té davant Baltà, busca marxar de Baltà. Molt bé Baltà, però Arjona li vol prendre la cartera. Continua Baltà, encara Baltà, avança metres Baltà. Aquesta jugada és típica de Baltà. Sí. I avui li ha sortit bé. Un dia li sortirà malament i s'emportarà la bronca del públic d'aigua dolç. Ara hi haurà... Targeta per Requero. Per protestar, suposem. Final, joc, final. Final del partit, ha guanyat el Vilanova 1-2 al Sitges i anem a peu del terreny de joc. Què, valia la pena o no? David, sí, sí. És una delícia, és un tresor, eh? És molt xulo, és molt xulo. Els que xerren, els que estan al camp, tot. Els que arbitren, i bueno, una passada. Un espectacle. I una sort poder-ho tenir per aquí. Anem a la resta Va. De futbol? Evidentment, la cita demà a 6:15 i en directe per Canal Blau FM i pel canal de YouTube. I pel canal de YouTube, des del Municipal d'Aiguadols, canal de YouTube i Canal Blau, Unió Esportiva Sitges, Club de Futbol Vilanova. La resta de la jornada, tot això, anem per feina, a segona catalana, al Cubelles, sí o sí, aixeca cap, evidentment. Aixeca cap, demà a 4:45, a casa contra el Vilaseca, tercera catalana, demà a 4:00, Olivella visita el camp del Fàtima, a 4:05, vas aspirar el Sitges B, gran partit, i derbi a 5:00 PM, entre Unió Esportiva Canyelles i Penya Jove, a la mateixa hora, el Ribas s'enfrontarà al Can Cartró. Deixa'm fer la bastada
Igualada tots els partits coincidint amb el gran derbi de primera catalana. Clar, que els que juguen fora no poden escollir, no. Però els que juguen a casa, ostres, clar, sí, de veritat. La mals hi caigui. I la resta, a quarta catalana, doncs això. Que el Club Nou Futbol Base Vilanova, que juga a les 5 al camp del Sant Sadurní, l'Olivella ve a casa a les 5 contra l'Hortonenc, també demà a les 5 el Ribes ve visita la Martinenca i diumenge a les 5 de la tarda l'Atlètic Vilanova rebrà el Puigdàlber. A quarta catalana, l'Atlètic Cubelles diumenge a 1:15 s'enfronta al Segur Atlètic. Red Bar, Cusal, El Sortidor, Fisiolab i tot l'esport. Patrocinadors oficials de Canal Blau Esports. I coincidint també en horari a les casernes i en un partit que també, evidentment, podreu seguir per Canal Blau, el Patí Vilanova, cita importantíssima davant del Caldes B en aquesta cursa, que al final és de llarga distància per acabar sent equip de play-off d'ascens. Sí, perquè el Caldes B fa temps que està entre els quatre primers, de fet és el tercer classificat ara mateix, el conjunt que entén Eduard Candami, el filial del Caldes d'Hockey Lliga, i el Club Patí Vilanova, que el té a 3 punts, i que, òbviament, amb aquesta dinàmica ascendent que està tenint Alexis Castro demà a les 6 vol intentar atrapar-lo a la classificació per demostrar que està bé i per demostrar que pot lluitar per alguna cosa més que ser el quart classificat a final de temporada. Un partit on el conjunt vilanoví no podrà comptar amb José López, que compleix cicle de sanció per l'amonestació, la blava que va veure a pista de l'Igualada, i on el Club Patí Vilanova mirarà sense ell intentar treure els punts i seguim aquesta excel·lent dinàmica que porta a casa, on ho està guanyant pràcticament tot. Veurem què es troba l'equip d'Alexis Castro, un equip jove, un equip molt ordenat, un equip que sap molt a què juga aquest conjunt del Caldes B, i per tant partit complicat, partit difícil demà a les 6 de la tarda. N'hem parlat amb David Letxa, que ara mateix és un dels homes més en forma del Club Patí Vilanova. Venim d'un partidàs a la pista de l'Igualada. Crec que encara queda molt per fer, queda molt per de treball, sobretot els entrenos. És molt important el que fem a la pista, els entrenos per arribar el dissabte o diumenge, depèn del dia, i fer el que hem de fer. I de moment crec que aquest és el camí, així que a seguir treballant. La veritat que aquella pista és per la gent patinadora com mi em va perfecta. Però bueno, jo al final és l'important, és aportar per l'equip i a continuar així. Serà un partit difícil, igualment crec que el podem aconseguir igual que tots els partits que tenim aquesta temporada, però al final hem de tenir respecte màxim amb qualsevol equip i donar la cara, que és el important. La cita, com dèiem, demà a les 6 de la tarda. Vilanova, Caldes B. La resta? Diumenge a la tarda, el Vilanova B que visita el Noia B i el Cubelles que a la tarda també visitarà l'Alpicat B. I a segona catalana, aquest vespre, Vilanova C Calafell B i Sitges la Sagrera, i el Ribes que juga diumenge al migdia a pista de l'Hort. A tercera catalana, Ribes B visitant demà a la tarda la pista del Cambrils, i també demà a la tarda l'Olímpic Reus serà el rival del Cubelles B. Fora de casa, Nacional Catalana Femenina, el Patí Vilanova visita Vilassar. Sí. Què hem de tenir en compte del rival i què hauríem de donar per bo? Parles de Cristian Pozo. En principi ha de guanyar el conjunt vilanoví en aquest partit. És veritat que fora de casa el conjunt de Cristian Pozo li està costant trobar la bona dinàmica, li està costant treure bons resultats, però ha d'intentar aconseguir els 3 punts, perquè el Vilassar és un equip que ara mateix és tercer per la cua, només porta 14 punts. És un equip que, això sí, ha aconseguit bons resultats en les últimes jornades i necessita l'equip de Cristian Pozo mirar de sumar sí o sí en aquest partit que, com dèiem, es jugarà el partit del Club Patí Vilanova, es jugarà també demà a la tarda. Un Patí Vilanova que necessita, com dèiem, millorar. Ho va fer bé en l'últim partit a casa contra el Sant Cugat B, però sap que està en la zona de play-off descens, passa per guanyar equips de la zona baixa, que és on ha tingut problemes al llarg de tota la temporada el conjunt entrenat per Cristian Pozo. Com dèiem, el partit demà a les 5 de la tarda, aquest Vilassar Club Patí Vilanova, millorar fora de casa la signatura pendent de les vilanovines. Es verdad que siempre quedamos fuera, nos cuesta, son partidos, pistas de fuera y todo, el hándicap de pistas contrarias, y tenemos que jugar con ello y a ver si ganamos y sacamos 3 puntos importantes.
A veure si és així. Més enllà d'aquest Vilassar-Patí Vilanova de Nacional Català Femenina, la resta... Demà a la tarda, Vilanova ve Arenys de Mar i també diumenge, Cubelles-Sant Just. Ho rematem encara amb més horaris i més partits. Ara, bloc de bàsquet, arrencant a Supercopa Femenina amb el bàsquet Samà, que ve de perdre i que mirarà tornar a recuperar el camí de les victòries. En van ser 3 de seguides. Demà, l'Isaac Galve, de les 6 de la tarda, davant del Joventut Les Corts. A segona catalana, el Ribes visita la pista del CBT el diumenge, i a primera territorial, Club Bàsquet Samà Viladecavalls el diumenge a la tarda. A segona territorial, Sitges Sant Sadurní, Xamba Taronja, Bàsquet Roquetes, Joventut Castelldefels, Bàsquet Ribes B i Club Nou Bàsquet Vilanova, Castellbisbal B. Pel que fa al bàsquet masculí, a Copa Catalunya, Club Bàsquet Samà, Àguiles, també demà l'Isaac Galve, després del partit del sènior femení. A primera catalana, el Sitges visita l'AS i el bàsquet Ribes rebrà el Monjos el diumenge a 6:15. A primera territorial, també sense derbis, Club Bàsquet Roquetes Pallejà demà, i ja pel diumenge, Club Nou Bàsquet Vilanova, Castelldefels B i Club Bàsquet Samà B, Sant Boi B. Ha ajornat el seu partit al Cubelles, per cert, amb nou entrenador Miquel Caparrós es fa amb les regnes d'aquest sènior masculí del Club Bàsquet Cubelles. A segona territorial, Roquetes B, Viladecans B i Corbera Bàsquet Sitges B. I en la tercera territorial, tot jugant a casa, el Sitges C rep el Sarroca, el Club Nou Bàsquet Vilanova 3, el Castelldefels, i el grup tercer, Club Nou Bàsquet Vilanova 2, Bàsquet Piera i Ribes B Pretenc. Ho rematem avui tot plegat amb imatges de les Sitges Rock Trail, d'un altre clàssic, dues distàncies, són 12 i 25 quilòmetres. Tenim també els guanyadors i avui amb una mica de música, que posarem al punt i final. A la de 12 quilòmetres, Lucas Sayet, del Club Natació Sitges, va ser el guanyador, seguit de Joan Cella i Jonathan Garcia. La guanyadora va ser Mireia Fumanal, i la de 25 quilòmetres, Vicent Ríos va ser el guanyador, seguit de Pol Gelabert i Agustín Cáceres, i Helena Puello va ser la guanyadora femenina. Molt bé, el Vicenç, que pertany a Deporra, és un dels clubs de la comarca. Doncs amb la Sitges Rock Trail avui posem el punt i final. Gràcies per acompanyar-nos. Demà, Patí Vilanova i derbi de primera catalana. El dilluns tornem amb tot plegat. Que vagi molt bé. Adéu-siau, sigueu bons. Adéu. Primer tram de pista, molt, molt volador, perfecte per escalfar, i ja a poc s'anava apropant la roca, i amb això ja feia, doncs, bona impressió pel seu nom que indica aquesta cursa, no?, la Rock Trail. Doncs la idea és que molt guai, un recorregut superxulo, córrer aquí a Sitges ha estat molt bé, superben marcat, sí, olé per l'organització, voluntaris i voluntàries, tots somrients i amb molts ànims, i s'agraeix això, la veritat. Sí.